Píndoles pel valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia, companyes i companys. Avui vos parlem des d'algun lloc indeterminat dels països andorrans. En el programa d'avui volem presentar-vos diverses subseccions de l'espai Píndoles pel valencià. La primera d'elles és la que fa referència a la paraula del dia, una secció ací al web de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Avui la paraula del dia és decepció i llegim que la decepció és un sentiment que es produeix quan algú veu incomplides les expectatives que s'havia creat respecte al resultat d'un esdeveniment o també, en l'esfera personal, en relació al que s'esperava d'una altra persona. En qualsevol cas, per a poder parlar de decepció, és necessari que prèviament hi hagi hagut il·lusió. Són desitjos intensos que no sols es contraposen semànticament, sinó que l'un és causa de l'altre. També ens aporta informació sobre la seva etimologia i ens diu que l'origen de la paraula decepció cal buscar-lo en el llatí deceptio, veu creada per derivació del verb de Xipre o de Cipre, que s'havia format per la combinació del prefix de, cap avall, i capere, captar, o més prompte, capturar, en el sentit que li atribuïm en l'actualitat. I és que este mot s'usava originàriament amb el significat d'enganyar. S'al·ludia sobretot als paranys que paraven els caçadors perquè les seues preses caigueren en el clot que havien excavat. Les il·lusions són molt enganyoses. Sovint ens fan percebre el que voldríem veure i de l'autoengany s'arriba fàcilment al desengany. Per altra banda, volíem presentar-vos avui un web molt interessant des del punt de vista lingüístic. LinguaPax Internacional és una organització no governamental dedicada a la valoració i protecció de la diversitat lingüística mundial. Entre els seus valors, LinguaPax afirma que les llengües expressen el ric pluralisme cultural de l'espècie humana i que la seva preservació és una contribució fonamental a la pau i la comprensió internacional. LinguaPax afirma que totes les llengües són iguals en dignitat més enllà de les diferències entre comunitats lingüístiques en els aspectes demogràfics, polítics, econòmics i jurídics i que totes les llengües són patrimoni de la humanitat. LinguaPax afirma també que l'educació multilingüe és una opció necessària en un món afectat per processos de globalització i que afavoreix tant el desenvolupament psicològic de les persones com el progrés econòmic, social i sostenible de les comunitats. Un altre dia tornarem a entrar ací en el web de LinguaPax per comentar-vos els objectius que té aquesta organització no governamental d'àmbit internacional. Finalment, volíem comentar-vos que encara està en ple funcionament el festival Tirant Avant Bon Dia Alumnat Audiovisual amb més de 100 obres a concurs de produccions de tots els nivells educatius. Si entrem al seu canal de YouTube, Tirant Avant Bon Dia Alumnat Audiovisual, podrem veure en les seues llistes de reproducció quatre apartats fonamentals. Com molt bé sabeu, justament el premi del públic a les produccions del festival Tirant Avant es basen en la quantitat de visualitzacions que té cadascuna de les produccions a concurs. Veurem que hi ha produccions de vídeos de l'àmbit d'educació infantil, especial i primària. Algunes d'elles ja amb més de 1.000 visualitzacions fruit de la gestió que han portat a terme tant els centres educatius com la seva comunitat educativa en general, professorat, alumnat, etc, etc, per aconseguir això al màxim de visualitzacions possibles de cadascuna de les produccions a concurs. A continuació tenim l'àmbit de l'educació secundària, els cicles formatius, batxillerat i formació de persones adultes, a més de produccions d'àmbit universitari. També amb algunes produccions que ja superen les 1.000 visualitzacions. Per altra banda, naturalment també hi ha produccions de podcast, és a dir, produccions sonores de les ràdios escolars o dels instituts del nostre àmbit educatiu d'arreu dels països andorrans i més enllà. I finalment, produccions sonores d'educació secundària, cicles formatius, batxillerat, formació de persones adultes i àmbit universitari. També amb produccions que tenen moltíssimes escoltes de les produccions que s'han presentat en esta edició 2023 del festival Tirant Avant Bon Dia Alumnat Audiovisual.
I avui, justament, volíem acabar el nostre espai de píndoles pel valencià amb una cita del poeta sicilià Ignacio Butita. Diu així la cita: un popolo diventa poviro e servo quando ci arrubano a lingua adutata di patri e per suppi sempre. Que això traduït al valencià seria: un poble es torna pobre i serf quan li roben la llengua rebuda pels pares. És perdut per sempre. És una cita d'Ignacio Butita, un poeta sicilià, en el seu llibre Lingua e Dialetto. I això és tot per aquesta setmana. Salut i resiliència per a totes i tots. Molts ànims. Píndoles pel valencià. Una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent.